vamos a desfibrilar. Som-hi! 1, 2, 3 i 4! Ha arribat Marc Agustó! Sí! Som-hi! Avui vinc amb molta energia. Jo li dono un 8 sobre 10. Gràcies. Avui. Quina és la vostra opinió? M'ha pagat una mica. Ha pagat una mica, això són més 2 punts. Més 2 punts per en Marc. No he tocat la llum, menys 1. Sí, menys 1. Menys un punt. Merda, Marc. Ha tocat la taula, menys 1. He tocat la taula, menys 1 també. Ui, estem fatal, estem restant. Doncs bé, va, comencem, sisplau, amb la secció de Marc com tot. Comença, és la teva. Tio, aviam si em vindré a marcar com tot amb tu, tio. Doncs vinga, comencem. Tinc un borrador, t'aviso. Ui, jo tinc les tisores aquí. No, és igual. No, avui no les tens. Quanta violència. No passa res, puc tancar, puc tirar la taula. És igual. Comencem amb Marc com tot, sisplau. Anem a parlar una mica de temes amb els quals ens toquen una mica el que ve a ser la genitàlia i podem criticar-la sense... Ai! No em moris. M'he estat a punt de morir aquí. Podem criticar-la sense repercussió. Doncs bé, comencem amb un tema que no sé si us l'he comentat abans, vale? A veure. Em fa una mica de ràbia. Ja de cop comences a parlar una mica... No, per després pujar. Per després tornar a pujar, per fer la remuntada, saps? Feidi. Aviam. A veure, Salamanca. O sigui, tota aquesta gent que està a l'hospital, té una malaltia, s'estan 72 hores seguides els metges a l'operació, o sigui, d'allò que han tardat 3 dies seguits sense dormir, i al final, la persona quan es desperta... La persona que es desperta diu gràcies a Déu que estic viu. No! Com pots fer això? Si jo fos en aquell moment el metge, t'ho prometo que tornava a obrir el pacient i li traia el que li hagués ficat, a la merda! Perquè li dona els mèrits a... Li dona els mèrits a Déu Nostre Senyor. Jo sóc el metge en aquell moment i amb el bisturí allà. Soc normal. Crec que et passarà d'aquí poc perquè estàs a punt de... Passarà d'aquí... No, Panxa, és que ja us explicaré el diari. Molt vermell, No et preocupis, ja. Comença a fer calor, Hi ha temps per tot, ja és veritat, perquè m'heu dit que teníeu fred, doncs toma marcar un tot per vosaltres. Doncs vinga, seguim. Us ha agradat aquest... Però no podem... Desenvolupem aquest tema. Bueno. Però no, és que... Bé, que no dèieu res, així que endavant, què n'opineu? Em fas por. Què n'opineu? Gràcies a la saviesa de Déu Nostre Senyor... Que li ha donat al metge. Aquell metge ha pogut operar. Déu ha permès Jaque el metge mate. salvi. Mira Albert. Risa, perquè no em vingui un dia per estudiar medicina, pavo. Perquè les tindrem. Doctor Prats. Doctor Prats! Ja ho soc! És el meu, com es diu? Em trec la màscara i soc Doctor Prats. Doncs vinga, si ja no crido al micro, ja la parto. La teva segona identitat. Adiós. Vale. He detectat una cosa, he detectat una coseta aquests dies, no ho estic dient per res, ni cap tema en concret, però he descobert que en aquests moments que hi ha ara mateix a Catalunya pots fer una festa a casa teva molt guai, vale? Pots muntar un projecte X a casa teva, perquè quan els veïns et diguin perdona, és que estàs fent molt soroll, tu digues truca als Mossos, truca algú, truca aviam si ve algú a rescatar-te, va, veïna, ja què passa ara? No us confongueu, nois, li està donant to de queixa, però en realitat és una alegria. Exacte, sí. En realitat està dient és guai que passi això perquè puc muntar festes. Exacte. No és una queixa. Destinos? Ho has de fer en llocs que no hi hagi polilocal. No, el polilocal també està molt Què vols dir, la polilocal no va? La polilocal no està allà? No està. No! I per què els paguem? Regulant el trànsit. Tampoc podria passar pels carrers. És que no... Però només pot fer la festa a la capital del país. Aquí no. Centralistes. Que són centralistes. Això és el que marca com tot 4, Bueno, centralistes. això la gent que estem a Barcelona, saps, ho entenem i tal, perquè nosaltres ens movem en aquells àmbits i... Bueno, sí, tenim aquests avantatges. Però aquí a Manlleu estem bé, també. Sí? Estem bé? Sí, vale. I ara, l'últim marcat com tot que porto, que aquest és una cosa que em crema les entranyes de dins, em fa molta ràbia, perquè em fa molta ràbia que encara el 2019 estiguin passant coses d'aquestes. Quan llegeixo alguna puta història, alguna notícia, en el qual els membres de l'Església, cures, això, culpen a les inundacions, als tsunamis i, bueno, bàsicament les inundacions, perquè vaig llegir o sigui, justament estàvem parlant d'inundacions i deia que les inundacions que havien patit no sé quina regió d'Irlanda eren culpa dels homosexuals, que Déu estava enfadat, sí, que Déu estava enfadat i va enviar, no sé, pluges torrencials contra ells. Exacte, llavors, primer de tot em cago amb tots aquests cures, vale?
Si viola els nens... Bueno, és igual. No ens ficarem en temes d'aquests. Doncs què vols que et digui, Vull dir, jo tenia un superpoder de causar tsunamis quan em doni la puta gana. És que és... Cuidado. És que és el que estava... Tu, Albert, és el que estava pensant. Si agafem tots els gais i els repartim bé pel món, vull dir, s'acaba la sequia, s'acaben vull dir, si fiquem una mica de... Sí, però hauria de ser equilibrat. Home, ja... La Greta estarà content. La Greta és la que estarà més happy. How dare you? No, ens ho provaries. Com collons diu? Doncs bé, em cago amb tots aquests cures. Porteu alguna cosa per desafogar-vos avui? Veig que esteu molt tranquil·lets, no? Sí, és que hem tingut una setmana tranquil·la. Sí, hem tingut una setmana tranquil·la. Una setmana de molta pau. En la qual no ens hem pogut queixar, res. No. Hem pogut... Un movimiento sensual, que és aquest. Bueno, ja no tenim res per queixar-nos. Mira, Marc, hi ha tantes coses que ens hauríem de cagar. Sí. Potser... Millor avancem, no? Sí, millor passem, però que... Avancem al diari de Patricia, us agrada? Sí, hem acabat abans. Sí. Mai havia passat. És un miracle, gràcies a Déu.